Gràcies, senyor alcalde, senyores jurades i senyors jurats. Este matí, en un debat molt viu, el senyor Sales demanava que tinguérem un debat d'idees i en això és quasi l'única cosa que estem d'acord. Jo també me trobo més còmode, a veure si som capaços d'aconseguir un debat d'idees. L'educació ha de seguir sent un servei públic prioritari. El discurs educatiu ha de ser un discurs simple, en favor de les persones, no al servei de l'economia. Hem de parlar de qualitat més que de quantitat. Vostè este matí ens ensenyava gràfics que deien que s'havien fet un determinat nombre d'escoles, però vostè és conscient, com tots, del que diu l'informe PISA, i crec que este matí l'únic que ha parlat de qualitat educativa he estat jo, en nom del meu grup. En un debat sobre educació hem de parlar de conceptes com l'equitat, per exemple, relacionada amb la reivindicació d'allò públic i posant l'accent en l'accés de les activitats extraescolars. Perquè, com molt bé ha dit vostè este matí, l'equitat en el punt de partida, en les oportunitats que cada individu rep de la societat amb independència de si ha nascut alt, baix, gros, prim, ric o pobre, o si ha nascut així o ha nascut fora. L'excel·lència, que ve donada per l'exigència de l'alumnat i del professorat. En la pública el professorat té formació contínua. No tinc clar que sigui així en la concertada i, francament, si la concertada es paga amb diners públics, hauria de tenir uns mínims idèntics, idèntica forma de contractació del seu professorat, formació, etc. La participació. L'educació no acaba al centre, sinó que genera vincles de ciutadania i xarxes col·laboratives. Vostè parlava de que l'esquerra, pres nota, havia segrestat l'educació. Doncs jo li he de dir que la seva condició d'ensenyant no li confereix necessàriament una posició superior a la meva a l'hora de parlar del sistema. No podem permetre que per utilitzar el seu mateix llenguatge els professors segresten l'educació. Vostè és professor, jo soc alumne i soc pare d'alumne i el model educatiu que preconitzem no comença i acaba a les aules. L'exercici del dret a l'educació ha de contemplar la participació ciutadana, efectiva i activa en tots els nivells que afecten a la gestió de l'educació. S'ha de tindre present l'entorn socioeducatiu. No tots els centres són iguals. No tots els barris són iguals. En alguns llocs caldran plans de compensatòria amb ràtios més baixes encara, sí, més baixes en funció de la problemàtica social, suports extraescolars, menjadors quasi obligatoris per problemes de mala nutrició, auxiliars d'educació infantil que donen suport als mestres, calen polítiques educatives globals i no només escolars dirigides a tota la població, innovadores en continguts i en mètode. Este matí vostè deia, si volem acabar amb la pública i està creixent, què mal ho estem fent? Doncs jo li he de dir que si l'esquerra ha segrestat el sistema, segons dit vostè, i la gent els vota a vostès, alguna cosa no quadra en el seu relat. Ja li ho vaig dir en una ocasió, vostè s'alimenta del discurs de Sarkozy, de la dreta desacomplexada, que fa molt de soroll i alegra els seus, però que no suporta una anàlisi serena. La culpa és de maig del 68, la culpa és d'estos peluts que fumen porros, la culpa és dels progres, la culpa és de l'igualitarisme. Vostè parlava d'enginyeria social per construir una societat igualitària que no tenga els mèrits propis, ha dit. Quin disbarat. Fins a aquest punt, li hauré de reconèixer, el seu discurs em semblava tot simplement brillant. A partir d'aquest moment em fa la sensació que més que brillant és vostè un il·luminat. Espanya és el membre de la Unió Europea on l'escletxa entre pobres i rics s'ha fet més gran en els darrers anys, coincidint en el seu govern. El lideratge territorial en aquest drama el té, a més, el País Valencià. L'èxit de les polítiques educatives està cada cop més vinculat a la descentralització i la proximitat, és a dir, amb el rol que hi desenvolupen els municipis i amb l'autonomia dels centres. L'escola de proximitat permet superar les desigualtats que es donen a la ciutat i oferir programes que fan proximitat i comunitat. Escoles arrelades al barri, els que vostès volen trencar amb el districte únic i al que ara hi tornaré. L'escola ha de ser permeable, ha de sortir fora i ha de permetre que hi entren elements externs als centres educatius. Vostè diu que tenim por a la llibertat, que no ens fiem de que els pares i mares trien. De veres creu que tots els alumnes són iguals? De veres creuen vostès que totes les unitats familiars tenen les mateixes possibilitats econòmiques i socials de triar en peu d'igualtat? Però si s'ha encarregat fins i tot bona part del transport escolar, de veres creu vostè que tots els centres educatius de la ciutat són iguals i estan en les mateixes condicions de manteniment? Vostès van votar en contra d'una moció del nostre grup que proposava un cronograma de reformes a les escoles en el que participaren els consells escolars. Hem parlat, com ha estat compromís este matí llargament, qui a les Corts i a l'Ajuntament, malgrat tota la polèmica, ha fet el seguiment de la llicència d'obres del nou mestre Canós davant la inacció del PP d'ací i d'allà. Una llicència, finalment, hem descobert, atorgada l'any 2010.
2 anys ha costat que arribara a la conselleria un centre que hauria d'estar ja acabat i desgraciadament, senyora Carreras, no ha dit això este matí el senyor Sales, no ha dit res de que estigui a punt de començar l'obra, desgraciadament no ha dit res d'això. Això és el que ens hauria agradat sentir, però no ho ha dit. Podríem parlar de l'ara sí, ara no, del nou CEIP, del Raval Universitari. I mire que l'associació els ho està posant fàcil amb una actitud comprensiva i responsable. Necessitem un horitzó compartit sobre el model educatiu de ciutat. Seria positiu i cohesionaria. Hauria de ser una exigència a llarg termini sobre allò que esperem del fet educatiu, no un procés. Cal apostar pel concepte de Learning Cities, una versió renovada de les ciutats educadores, de la que vull recordar aquesta ciutat forma part, encara que no fem res en la xarxa. El repte educatiu actual és evitar la polarització de l'aprenentatge fora de l'horari lectiu, ja que l'educació extraescolar marca les diferències amb massa freqüència i cal garantir-hi l'accés de tothom. Tota l'oferta educativa que hi ha en un territori hauria de ser com un mapa de metro, itineraris amb enllaços que permeten recuperar el camí i canviar de rutes dirigint-se a estacions diferents en funció de les realitats que sabem són canviants. La ciutat necessita un pla educatiu, com proposa el Partit Socialista. Creiem que més ambiciós, no se pot plantejar només per a un any, cap problema, votarem a favor, estem d'acord, sabem que ens entendrem, però hem d'anar més lluny d'un any. Que tingui en compte les tendències demogràfiques, sí, però no només això. Quin lloc volem ocupar en el rànquing educatiu com a ciutat? Com es pot arribar a aquesta millora? Com és possible que una llicència d'obra tardi 2 anys en arribar des de l'Ajuntament a l'Avinguda del Mar? Com és possible que el primer camí escolar de la ciutat porti més de 8 anys de retard? Per cert, s'ha reactivat quan nosaltres ho preguntem en comissió. Vostè ha parlat, senyor Sales, de la necessitat de consensos, però es dona la circumstància de que vostès són el partit que no va voler, a diferència d'altres autonomies, ordinadors a les aules perquè faria mal a la vista dels pobres xiquets, el partit que volia ocurrències, que deia vostè, que els xiquets aprengueren xinès mandarí, el partit que ha posat en marxa el trilingüisme, sí, però sense el professorat preparat. Ha posat vostè un exemple d'una escola d'esta ciutat, ha dit que la criticaven. No és cert, jo no he sentit cap crítica sobre aquesta escola, però si vol, i sé que no li fa falta, perquè ho coneix de primera mà, li explicaré d'on va eixir el professorat específic per a aquella escola i qui va substituir-lo en l'escola on se van emportar el professorat i quin professorat va tindre que donar classes de suport en anglès sense tindre cap acreditació d'anglès. I aquest és el model de trilingüisme que vostès han preparat, un per al qual el professorat encara no estaria. Són vostès, i acaba, el partit de la llei Wert, la llei d'educació que ha aconseguit menys suport de la història de la democràcia. Ni partits, ni associacions, ni sindicats estan sols en el seu model, sols. Volen consens? Sentem-se a parlar, quan vulguin. Parlem del futur educatiu de la ciutat, quan vostès vulguin. Salvar les línies del mestre Canós, Antoni Ormelles, Bisbe Climent i Herrero és una necessitat, però no és més que la punta d'un iceberg de la problemàtica de l'educació pública i en més del seu 80% segueix oculta. Estem mirant detalls importantíssims, però el problema és, ens temem, bastant més greu. I ho pagaran els nostres fills, i ho pagaran les nostres filles, i ho pagarem tots nosaltres, i serà molt car. Ho he dit este matí davant de la davallada d'alumnes, dues respostes. Una, reducció de ràtios, perquè incrementarà i millorarà la qualitat educativa, i dos, desconcertació, perquè també ho hem dit este matí, ja la pública dona millors resultats. Per tant, votarem a favor del pla, com ja he anunciat, i en el tema del recurs, al demanar, i si no me falla la memòria, el reglament, al demanar vostès que canvie per una esmena in voce, té que ser per acord dels 4 grups. Si hi ha acord, votarem a favor, i si no hi ha acord, votarem, encara que sigui només per una qüestió estètica, votarem a favor del recurs tal com estava en la seva moció. Gràcies, senyor alcalde. Acabaré molt breument jo també este segon torn recordant una cosa que havíem dit este matí de com ens agradaria a nosaltres que el model del Consell Escolar de Centre, que té la capacitat de no aprovar el pla que fa la direcció del centre, poguera ser traslladat i ser poder al Consell Escolar Municipal, de manera que haguera pogut també oposar-se, com de fet va fer de forma formal per una amplíssima majoria, a la proposta de conselleria, qui és qui decideix obrir i tancar línies sense més. Desgraciadament no és així. M'agradaria acabar en una imatge només molt senzilleta per a que entenguem de què estem parlant quan parlem de la concertada, de la pública, de la privada, de l'educació en el seu conjunt. 4 nivells, de 0 a 3 anys, les escoles o els CEIPs, els instituts, batxillerat, formació professional i les universitats. Hem començat per els crios, en l'esperança, suposa, jo com a pare d'alumne de 4 anys, que pugui arribar a la universitat, si és el que li ve de gust,
Què passa en les universitats en Castelló? Per entendre una miqueta a què estan jugant vostès, per a que s'entengui bé quin és el model del Partit Popular. Així hi havia una universitat, que és la Universitat Jaume I, encara hi és, universitat pública, que se va posar en marxa en el suport del Partit Popular, del Partit Socialista, del Bloc en aquell moment, de tutti quanti de la societat de Castelló. Però després, quan vostès se van fer en el poder de la Generalitat, se van inventar, van crear la VIU, una universitat privada, que en els seus estatuts deia des del primer moment que se constituiria en diners públics per a després treure-la al mercat, a la que se li va cedir gratuïtament un local en el carrer Major de Castelló durant anys. On està la VIU avui? La VIU avui és propietat privada, hem perdut un dineral de diners de la Conselleria d'Educació i ni tan sols està en la ciutat. I mentre tenim la universitat pública, la Jaume I, amb greus dificultats econòmiques per arribar a final de mes, veient com part de la seva oferta educativa no se pot desenvolupar perquè no hi ha diners per acabar els edificis, o veient com alguns alumnes que haurien d'anar a una àrea tenen que anar a l'altra. I això és el model. Comencen per les escoletes infantils de 0 a 3 anys i acaben per la universitat, però és sempre el mateix, el calbot a lo públic per a afavorir interessos particulars. I ahir, senyor Sales, senyor alcalde, ahir no hi ha consens possible. Són vostès d'un altre planeta, som nosaltres d'un altre planeta i mai no ens posarem d'acord.